Càpsula 8. Postpart i cures del nadó. Actualment, i sempre en funció del vostre part i el vostre estat, us podem donar alta precoç. Aquesta alta pot variar entre 12, 24 o 48 hores. Una llevadora del vostre centre de referència contactarà amb vosaltres per anar a domicili a visitar-vos. Abans de visitar-vos, us trucarà i anirà sempre que ningú a casa presenti sintomatologia compatible amb coronavirus. Quan us visita, la parella i altres nens que convisquin al domicili han d'esperar en una altra habitació. En funció del territori, la vostra llevadora us informarà sobre les visites amb l'equip de pediatria. Quan hi vagi, podeu tenir preparada una tovallola neta i sabó de mans. Si teniu mascareta, utilitzeu-la. Un cop les parelles es traslladin a casa després d'haver nascut el nadó, no recomana cap visita de familiars. El postpart és l'inici d'una etapa especial i delicada. Els factors a tenir en compte són el tipus d'embaràs, el tipus de part i l'estat i evolució del nadó. És molt important en aquesta etapa tenir molta complicitat i que la parella esdevingui el gestor de logística. Hi haurà modificacions físiques, parlarem dels signes i símptomes freqüents, i una adaptació emocional a la vida després del part. Les regles d'or d'un postpart són: per la mare, descansa tant com puguis. Pel nadó, no dosifiqueu les mostres d'afecte. Per tots, buscar ajuda eficaç i deixar-se ajudar. L'única responsabilitat que teniu és descansar i estar disponibles per al vostre nadó i gaudir d'ell. El postpart o puerperi és el temps que passa entre el naixement del nadó fins a la sisena setmana després del part. La menstruació, si dono el pit, pot trigar a venir. Hi ha un petit percentatge de dones que, encara que facin alletament matern exclusiu, tindran la menstruació entre la setmana cinquena i vuitena després del part. Les altres mares que fan alletament matern exclusiu, els hi vindrà la menstruació quan comencin a fer espaiades les tomes, generalment a partir de la incorporació a la feina. El risc més important del postpart immediat és sagnat degut a atonia uterina, que és la impossibilitat de l'úter per contraure's i així aturar l'hemorràgia. L'úter pesa 1.000 grams després del naixement i ha d'arribar a pesar uns 100 grams quan acaba la quarantena. En el postpart és molt important seguir el ritme de son del teu nadó, seguir una alimentació equilibrada, reservar en la mesura del possible una estona per tu. La quarantena és un temps per conèixer el teu nadó i que ell us conegui a vosaltres. Sigueu vosaltres mateixos i cuideu-vos. La involució uterina és la regressió que ha de fer l'úter després de l'embaràs a la seva situació de normalitat. Aquí teniu una imatge que explica com va tornant al seu aspecte fisiològic normal d'una dona no embarassada. I això transcorrerà durant les 6 setmanes postpart. Els loquis són les pèrdues que corresponen a la capa interna de l'úter. Generalment no duren més de 10 dies, tot i que poden haver-hi excepcions. La quantitat pot no comportar-se com una regla. És a dir, podeu trobar oscil·lacions entre dies que perdeu més, torneu a perdre menys i de nou perdeu més. L'olor és característica. Si teniu dubtes, abans de deixar l'hospital o quan us visiti la llevadora a domicili, pregunteu-li si és normal. El color sol ser molt vermell els primers dies i després evoluciona cap a marronós, groguenc i blanc. Anomenem partillo els loquis acumulats que s'eliminen de cop a vegades cap a la quarta setmana i que no és la menstruació. La quantitat seria igual o menor a una regla de sang vermella, però que només dura un dia. Sobre la cicatrització dels punts, tant si teniu episiotomia o un estrip o una cesària, heu de seguir les normes que us han dit a l'hospital. La llevadora a domicili anirà valorant si existeixen complicacions o si tot funciona correctament. En quant als pits, heu de tenir en compte que la pujada de la llet pot provocar febrícula i cansament.
Els torsons o entuertos són les contraccions que es tenen després del part perquè l'úter pugui tornar ràpidament al seu lloc. Poden ser més doloroses a partir del segon fill. Eliminació intestinal i urinària. Fins als dies 10-12 postpart és normal la retenció de líquids per la sobrecàrrega que hi ha hagut durant l'embaràs. Hi ha també una tendència a l'estrenyiment per por i per relaxació de la musculatura digestiva. En quant a les relacions sexuals, és recomanable reemprendre-les després de la quarantena. Si hi ha relacions sexuals abans de la quarantena perquè no hi ha punts, és recomanat l'ús de preservatiu per evitar infeccions de l'endometri, que és la capa interna que recobreix l'úter. És molt important descansar seguint el ritme de descans del teu nadó. Sobre l'estat emocional, és normal durant les primeres dues setmanes presentar tristesa postpart. Es coneix amb el nom de maternity blue. Passats aquests dies, en principi tot torna a la normalitat. Actualment, i degut a la pandèmia del coronavirus, es planifica seguiment de postpart a domicili. La vostra llevadora contactarà amb vosaltres. Durant el postpart, habitualment, es fa el vestit a mida. Això vol dir que cada dona necessitarà una atenció diferent. Novament, i degut al coronavirus, s'intentaran evitar les visites presencials al màxim, tret del primer seguiment en el postpart. A l'alta de la quarantena, és a dir, quan acaben les 6 setmanes postpart, només demanarem analítica de sang en aquells casos que hi ha hagut anèmia greu durant l'embaràs. Això vol dir tenir l'hemoglobina per sota de 9. Es planifica el mètode contraceptiu, que seguirà a partir d'ara. Hi ha valoració del sòl pelvià, per si convé rehabilitació. Es valora l'estat emocional i, si cal, s'actualitza la citologia. Alguns d'aquests punts poden sofrir modificacions degut a la pandèmia que estem vivint actualment. Problemes que poden aparèixer durant el puerperi. Hemorràgia postpart. Hemorràgia postpart, com he dit abans, és una complicació que de presentar-se passa en els primers moments postpart. Infecció. Es poden infectar els punts, l'endometri, que és la capa interna, o les mames produint una mastitis. Problemes miccionals. Sensació com de cuissó, degut segurament al sondatge que s'ha fet mentre duia l'anestèsia epidural. Depressió postpart. Es valora en l'acabar la quarantena. Són més susceptibles de patir-la les embarassades que anteriorment en la seva vida han patit problemes d'angoixa i problemes emocionals. Aprofito per recordar que durant aquesta època de la pandèmia pot aparèixer inestabilitat emocional degut a l'aïllament. És important que, si esteu en aquesta situació, li expliqueu a la vostra llevadora que us pot redirigir a l'atenció psicològica que es presta des dels ASIRS. Cures del nadó. L'aspecte del nadó en néixer no és com els nadons que veiem habitualment en fotografies. Poden presentar acrocianosi, que és palidesa en mans i peus. Són les seves parts més distals del cor i al néixer pot presentar una coloració violàcia o blava. El vèrmix caseós és la capa de greix que sovint en alguns nadons trobem en algunes parts del seu cos. No s'ha de retirar, ja que els hi aporta hidratació. L'anugen és un borrissol que apareix en zones del cos en les que no és normal tenir pèl. Anirà caient amb el pas dels dies. Fontanel·les, que són les separacions que hi ha entre els ossos del crani del nadó. En distingim dues, l'anterior, que es tancarà entre els 12 i 18 mesos, i la posterior, que es tancarà entre els 2 i 4 mesos. Eritema del recent nascut. És una afecció en la qual hi ha granets per tot el cos i va apareixent i desapareixent sol. L'eritema és fisiològic, això vol dir que està dintre de la normalitat i si teniu dubtes sempre podeu contactar amb el vostre equip de pediatria. Medicació a l'hospital. A l'hospital li posaran al bebè només néixer una pomada antibiòtica als ulls. Eritromicina. És per evitar infeccions que puguin haver en el tracte genital. Vitamina K,
serveix per prevenir la malaltia hemorràgica del nadó. Hi ha dues formes d'administració: intramuscular, amb una sola dosi que s'administra a l'hospital, i via oral. Aquesta requereix una dosificació especial i si escolliu aquesta opció a l'hospital us informaran. Cribatges sistemàtics al nadó. Cribatge neonatal. A les 48 hores de vida del nadó es realitza la prova del taló. Es produeix una punció en el taló del nadó per extreure unes gotetes de sang. D'aquesta manera podem detectar de forma precoç malalties metabòliques. Actualment, el sistema que utilitzem pot arribar a detectar fins a 24 malalties. El resultat el rebreu a domicili aproximadament en un mes. Actualment, i degut a la pandèmia per coronavirus, és probable que, si us donen l'alta precoç abans de les 48 hores, us el realitzi a domicili la llevadora que us visitarà. Cribatge hipoacúsia. Es realitza mitjançant els potencials abocats auditius automatitzats. S'identifiquen els nadons que tenen una pèrdua auditiva igual o més gran a 40 decibels i aplicar, si cal, el tractament adequat i fer-ne el seguiment oportú. Es realitza abans de l'alta hospitalària o a l'atenció primària en funció de l'edat de la criatura en el moment de l'alta. Actualment, i degut a la pandèmia del coronavirus, en alguns llocs del territori poden fer aquesta prova a domicili. Si el nadó passa la prova, cal seguir avaluant l'audició al llarg del seu desenvolupament. Si el nadó no passa la prova, es repetirà el mes de vida i també s'ha de fer una PCR per citomegalovirus, en orina o en saliva, en els primers 14 dies de vida, per descartar citomegalovirus congènit. Quan es confirmi la hipoacúsia, s'ha d'enviar al Centre de Recursos Educatius per a Infants amb Dèficit Auditiu, que li correspongui per zona. En els nadons de risc, cal repetir els potencials abocats auditius segons el protocol de seguiment específic per cada patologia, encara que hagin estat normals en el període neonatal. Factors de risc: alt, infecció congènita per citomegalovirus, sífilis, toxoplasma, rubeola, malformacions o síndromes associades a sordesa. Moderat, història familiar de sordesa d'inici precoç en familiars de primer grau, consanguinitat, síndrome alcohòlica fetal, hiperbilirubinèmia, que ha requerit exsanguinotransfusió, hipotiroidisme, meningitis o condicions que han precisat consulta amb neurologia. Baix, infecció congènita per herpes virus, malformacions aïllades del pavelló auricular, apèndix, fossetes sacres, paladar fes, pes al néixer inferior a 1.500 grams, Apgar als 5 minuts de vida de 0 a 6, drogues d'abús durant la gestació, ingrés a la UCI neonatal durant més de 5 dies i ventilació mecànica superior a 24 hores o fàrmacs ototòxics. Cribatge de cardiopaties congènites crítiques. Té com a objectiu el diagnòstic de cardiopaties congènites crítiques que poden haver passat desapercebudes a l'ecografia fetal i la detecció d'altres condicions potencialment greus com hipertensió pulmonar o infeccions. El mètode que s'utilitza és la mesura simultània de la saturació d'oxigen preductal a la mà dreta i postductal a qualsevol dels dos peus. El moment en què es realitza la prova és entre les 12 i 24 hores de vida. En qualsevol cas, sempre s'ha d'efectuar abans de l'alta. Actuació segons resultats. Superior al 95% en les dues localitzacions, cribatge negatiu. Entre 90 i 94% o diferència prepostductal superior a 3%, avaluar clínicament i repetir en 30 minuts. Si valor persistent o inferior a 90% en qualsevol de les dues mesures, ingrés a neonatologia i avaluació clínica immediata. Inferior a 90% en qualsevol de les dues localitzacions, ingrés i avaluació immediata. Cribatge de la hiperbilirubinèmia patològica. Es realitza abans de les 72 hores. Cal determinar la bilirubina en nadons amb icterícia o amb factors de risc. Són els següents, els factors de risc: menys de 38 setmanes de gestació,
antecedent de germà que va precisar fototeràpia. Icterícia iniciada en les primeres 24 hores. Lactància materna exclusiva amb pes en descens a l'alta i no establiments dels signes de reportació alimentària. Test de Coombs positiu. Cures del nadó. Cordó umbilical. Cura segons protocol hospitalari 2 o 3 cops al dia. S'ha de secar bé la zona del cordó i deixar-lo a l'aire. Sol caure entre 4 i 10 dies. El bany. Quan banyem el bebè, la temperatura ambient de la sala on ens trobem ha de fer que nosaltres estiguem bé amb màniga curta. La temperatura de l'aigua s'aconsella comprovar-ho amb el colze. S'han de tenir les coses preparades abans del bany. El bany ha de ser curtet i s'ha de subjectar el nadó amb una mà per sota del braç. Es recomana que el bebè toqui les parets de la banyera, que es posi poc sabó, mai sabó a la cara, i quan el traiem de la banyera primer assecarem el cap. Després assecarem bé els plecs i hidratarem la pell cada dia malgrat no el banyem cada dia. Es recomana no utilitzar bastonets per les oïdes i la neteja dels ulls que ha de ser de dins a fora. En quant a les secrecions i els mocs, si els presenta els primers dies és normal, degut que ha d'acabar de netejar els seus pulmons de líquid. Si presenta mocs més endavant, assessoreu-vos amb el vostre equip de pediatria. Ungles. Els primers dies s'han de llimar. A partir de les 2 setmanes es poden tallar amb tisores de punta roma. S'aconsella fer-ho quan estan adormits. Els genitals s'han de rentar del davant al darrere. En els nens es recomana no baixar el prepuci i rentar amb aigua i sabó, esbandir bé. Les nenes poden tenir una petita menstruació o fluxa. Això és degut al pas de les hormones maternes durant el part. Pes i talla. La talla normal d'un bebè nascut a terme es situa entre els 48 i els 52 centímetres. El pes al néixer entre els 2,5 i els 4 quilos. Els primers dies es pot produir una pèrdua de pes entre el 7 i el 10% del seu pes de naixement. Aproximadament cap al dia 10 recupera aquest pes. El pes no és l'únic signe de normalitat. També hem de valorar la coloració de la pell, la seva resposta a estímuls, la quantitat de micció i de posició que fan en 24 hores i tenir en compte que també creixen d'alçada. Eliminació. Durant les primeres 24 hores han de fer una micció. Femta. Durant les primeres 24-48 hores eliminaran el meconi, que és la deposició negra i enganxosa. Un bebè alimentat amb lactància artificial pot fer entre 1 i 2 deposicions dures al dia. L'eliminació amb la lactància materna compleix els següents criteris en un bebè ben alimentat al pit. Ha de mullar de micció entre 1 i 2 bolquers i ha d'anar eliminant meconi. Entre 2 i 6 dies de vida, empapen de 5 a 8 bolquers de micció i fan unes 3 deposicions verdoses. Dels 6 dies al mes de vida, empapen cada dia entre 5 i 6 bolquers de micció i solen fer una deposició després de cada presa de color mostassa. Passades les 6 setmanes de vida, poden seguir mullant entre 5 i 6 bolquers de micció i sobre la deposició és igual que el patró explicat fins ara o més espaiat. La son i el descans del nadó. El nadó dorm entre 16 i 20 hores al dia. La posició recomanada és boca amunt o de costat. El matalàs ha de ser dur, el nadó menja i dorm i quan plora és per expressar el seu disconfort. S'ha de fer estimulació òptica, acústica i tàctil quan no dorm i s'ha de fer passeig diari. En aquesta època de confinament hauríem d'intentar tenir-lo a prop de la llum del sol, unes hores al dia. Còlic del lactant. És la incapacitat per absorbir tota la quantitat de lactosa de la llet i això produeix gasos. Fins a un 40% de bebès ho pateixen. És transitori i en ocasions pot durar fins al 3er o 4er mes. Presenten un plor en ocasions inconsolable i es caracteritza per rigidesa del cos, distensió abdominal i punys tancats.
El tractament que pot millorar aquest quadre és oferir pit, massatge abdominal i la posició boca terrosa al braç. Seguretat del nadó. Es recomana no deixar mai sol el nadó. Tenir cura amb les mascotes. Seguretat al viatjar en cotxe, en quant a la normativa vigent. El bressol, boca amunt o de costat. Evitar la proximitat amb persones que estan malaltes. I evitar que el nadó sigui fumador passiu. Aquests consells sobre el manual per visitar un nadó us pot ser molt útil. Recordeu igualment que ara en època de confinament no estan aconsellades les visites d'altres familiars a casa del bebè. 1. Avisa sempre abans, mai et presentis per sorpresa. 2. No hi vagis si tens qualsevol signe o símptoma d'estar malalt. 3. No et posis perfums. 4. No hi vagis mai a partir de les 7. 5. Renta't les mans a l'arribada. 6. No agafis mai el bebè en braços si no t'ho han ofert els pares. 7. No li facis petons a la cara o a les mans. 8. No donis consells de criança o lactància si no te'ls han demanat. 9. Demana si pots ajudar amb alguna cosa de la casa. Rentadores, plegar roba, cuinar o netejar. 10. No et quedis més de mitja hora a no ser que t'ho demanin. Imatge cedida per Laia Casadevall, llevadora. Legislació i tràmits. Drets de les gestants. Per gestionar els tràmits, recomanem que us poseu en contacte telefònic amb cada centre que us gestiona, ja que degut a la situació actual poden estar treballant telemàticament. La gestant té dret a gaudir de les prestacions del sistema sanitari i a faltar a la feina sense pèrdua de remuneració per a visites gestacionals i curs de preparació al naixement. Les situacions protegides contra l'acomiadament són l'embaràs, el permís de maternitat i paternitat, la baixa per risc durant l'embaràs, els permisos de lactància, reducció de jornada o excedències i les treballadores reincorporades després d'aquests permisos fins als 9 mesos després del naixement. Registre civil. Tràmits de naixement. Censar el nadó a la ciutat on ha nascut o on viurà. S'ha de fer passades les 24 hores de naixement i abans del 8è dia de vida. Actualment, i degut al confinament, és important que us poseu en contacte telefònicament amb el registre civil de la vostra àrea. Documents que cal portar. DNI del pare i de la mare. Llibre de família. En el cas que estigueu casats, només cal que hi vagi un. Certificat de naixement, paper groc. Butlleta estadística, imprès vermell. Sentència de separació o divorci si un dels pares va estar anteriorment casat i actualment no està casat amb la parella actual. En cas de les parelles casades, només cal que hi vagi un dels pares. En cas contrari, haureu d'anar tots dos. També cal anar tots dos si voleu invertir l'ordre dels cognoms del nadó. Alta per malaltia comuna de la mare. Cal demanar visita telefònica amb el metge de capçalera de la mare al seu centre d'atenció primària. Documents que cal portar, alta hospitalària i DNI de la mare, en cas que vagi una altra persona amb nom vostre. Actualment i degut al confinament és probable que aquest tràmit el gestionin telemàticament. Per gaudir del permís maternal, les treballadores per compte aliena han d'estar donades d'alta a la Seguretat Social o a l'atur i acreditar períodes de cotització segons les edats. En menys de 21 anys no es necessita. Entre 21 i 26 anys, 180 dies cotitzats. Majors de 26 anys, 360 dies cotitzats. Si la mare no reuneix els requisits, el pare pot realitzar la totalitat del permís. Certificat a l'empresa de la mare. El permís de maternitat funciona de manera similar a una baixa per malaltia. L'empresa se'n fa càrrec del salari dels dos primers dies i la resta, fins a les 16 setmanes, ho cobreix la Seguretat Social. Per això cal que el cap de recursos humans prepari un certificat on hi consti el que cobra la mare. Documents que cal portar. DNI de la mare, llibre de família i baixa per maternitat. Certificat a l'empresa de la mare. En cas d'estar cobrant la prestació d'atur, cal dirigir-se a una oficina del Servei d'Ocupació de Catalunya perquè la congelin mentre es passa a cobrar la prestació per maternitat o paternitat.
Els documents que cal portar són els mateixos i us emetran un certificat equivalent al d'empresa. Busqueu l'oficina del SOC més propera i demaneu cita prèvia si ho requereixen. Actualment, en època de confinament, contacteu millor telefònicament. Certificat a l'empresa del pare. Aquest tràmit no l'han de realitzar els treballadors autònoms. El permís per paternitat funciona exactament igual que el permís per maternitat. Actualment i des de gener de 2020 disposen de 12 setmanes. El pare té permís de lactància. Els documents que cal aportar són el llibre de família i el DNI del pare. Hi ha l'opció que el pare vulgui gaudir de part del permís maternal. Si és així, ha de ser a partir de les 6 setmanes postpart. Tràmits alta al padró municipal. Cal donar d'alta al nadó al padró del municipi on viurà. I els documents que cal portar són DNI del pare i mare, només cal que hi vagi un dels dos, i el llibre de família. Tràmits de la Seguretat Social. Prestació de maternitat, paternitat i afiliació del nadó. Targeta sanitària i assignació de pediatre. Cal anar al cap de referència on visitarà el pediatre. I els documents que cal portar són el llibre de família, el certificat d'empadronament, l'imprès d'afiliació del nadó com a beneficiari de la Seguretat Social i l'imprès de sol·licitud de la targeta sanitària individual pel nadó. El tenen al mateix cap. Deduccions d'Hisenda. Ajuda mensual de 100 euros només per les mares treballadores que rep fins que el nadó fa els 3 anys. Se'n diu deducció per maternitat i s'ha de reflectir a la declaració de la renda durant els anys que s'ha rebut. Per sol·licitar-la es pot fer telemàticament a l'Agència Tributària. Prestació econòmica de la Generalitat de Catalunya. Fins a l'any 2011, aquest ajut era de caràcter universal per a totes les famílies. Des de llavors, només es concedeix a les famílies amb un nivell baix d'ingressos. Si teniu dubtes sobre si teniu dret a rebre aquesta prestació, us heu de posar en contacte amb qualsevol oficina de benestar social. Prevenció de risc laboral. Es cobreix durant l'embaràs i la lactància. S'ha d'oferir adaptació en condicions laborals al treball nocturn i a torns de treball, possibilitat de canvi de lloc de treball, suspensió del contracte per risc. Es necessita un certificat de l'Institut Nacional de Salut o mútues laborals. Permís de lactància. És un dret del nadó a ser alimentat, sigui amb alletament matern o artificial. És un permís remunerat per la mare o el pare amb un fill menor de 9 mesos de vida. Reducció d'una hora horària al dia que es pot fraccionar en dues parts. Possibilitat de determinar l'horari i compactar el permís en jornades completes. Sempre serà un acord entre l'empresa i el treballador. Excedència. És un dret individual dels treballadors. Permís sense remuneració. Hi ha la possibilitat de gaudir-ho de forma fraccionada. S'ha de parlar individualment amb l'empresa. Aquesta excedència pot ser fins a 3 anys a partir del naixement. El primer any es reserva el lloc de treball. El segon i tercer any, un lloc de la mateixa categoria. Reducció de jornada. És un dret individual dels treballadors amb fills menors de 12 anys. Hi ha una disminució proporcional al salari. Diferents possibilitats de reducció i de determinació d'horari. S'ha de parlar individualment amb cada empresa.